La Fundació Universitària del Bages imparteix aquest any el tercer curs d'educació infantil. Aprendre a fer de mestre comporta una fase d'aprenentatge que transcendeix els llibres de teoria. I és que, a fora, hi ha unes altres aules que els esperen per ensenyar-los tot allò que comporta fer de mestre i també ser-ho. Aquest curs ha començat amb més d'un centenar d'estudiants de tercer curs fent pràctiques a un total de 37 centres educatius de diferents comarques, entre elles la del Bages. A l'escola de Fonollosa hi ha la Marta, la Dolors i l'Alba. Des del passat dia 12 de setembre donen suport a les mestres d'educació infantil de l'escola pública del municipi. En el moment que arriben, es converteixen en una mestra més de l'escola, un fet que les obliga a observar, escoltar i intentar buscar les claus d'allò que han après a classe per posar-ho en pràctica amb els menuts. Al centre de destí les integren totes les tasques i rutines perquè coneguin quines són les obligacions que tindran en poc temps quan siguin mestres titulades. Assisteixen a reunions, se les deixa formar part com del claustre de mestres, no? I llavors a la classe elles col·laboren en tot el que poden i se les deixa actuar de manera, ajudant a la mestra i col·laborant amb tot allò que poden. La seva jornada transcorre sempre en companyia de la tutora de l'aula, de qui aprenen rutines i tècniques que les ajuden a fer els primers passos en aquest nou espai. La principal font d'aprenentatge durant aquests dies és l'observació. Mirar atentament com la mestra porta la classe, quines són les pautes i rutines amb què treballa i, sobretot, veure com actuen els infants són els passos previs a les primeres actuacions de les mestres en pràctiques. Van començar la seva estada el dia 12 coincidint amb el curs escolar i romandran durant un mes en una estada al final de la qual hauran de redactar una proposta d'intervenció pedagògica que elles desenvoluparien a l'aula en cas que fossin les responsables del grup. Durant aquest període intensiu, totes tres combinen feina als matins amb classe a la tarda. Un esforç extra que valoren molt positivament. A més, tenen clar quina de les dues vessants de la rutina és la que més els agrada. A mi m'agrada més fer seguir la pràctica, perquè veus més l'evolució dins l'escola, però el fet de combinar-ho també et permet, tenir unes hores de reflexió i d'estudi que et permet a les pràctiques veure-ho aplicat, i dir, ostres, això ens van dir a la universitat i ara ho estic veient a la realitat. L'escenari principal d'aprenentatge és l'escola, perquè és allà on veus les teves mancances, allà on veus que pots donar més de tu, perquè, et sents més bé, i on t'adones dels teus errors, on t'adones del que t'agrada, del que no t'agrada, del que vols potenciar, del que vols canviar. Jo crec que és l'escenari on aprens més. Que la teoria que t'ensenyen que té com un sentit, i que en veritat aquesta professió és molt gratificant i que veus que pots ajudar els nens i que els hi pots ensenyar coses i que ells et poden ensenyar coses a tu i que és maco, saps? Que tothom aprengui de tothom. Una de les novetats de les pràctiques d'aquest any ha estat que han coincidit amb l'arrencada del curs acadèmic, un fet que implica un plus d'adaptació per part de les joves estudiants. Sempre havíem fet pràctiques quan el curs ja havia començat i això es nota que no estan encara adaptats i que has de tenir molta ajuda, que els has de donar molta estima i era més o menys el que m'esperava. Per a la Dolors, aquesta estada implica un plus d'experiència personal perquè no havia conegut mai de prop la realitat de les escoles rurals com la de Fonollosa. Per mi també ha sigut com un canvi en una escola així al mig de la muntanya, com qui diu, i veure que també les classes estan dividides per nivells, que van P3, P4 i P5, i clar, també he hagut d'adaptar-me a aquesta barreja de nivells, perquè jo pensava que estaria en P3 o P4 o P5, i això també ha sigut un procés d'aprenentatge molt positiu per mi, per veure una escola diferent. Durant aquest mes, les futures mestres també valoren com encaixa la seva vocació amb la realitat. Els nens t'acompanyen tot el dia, sempre et donen moltes alegries i no sé, que és molt gratificant. Sempre et venen amb una abraçada, amb un petó, és molt maco. És la teva predisposició el que és important, no?
no sé, com mostrar energia, motivació, i jo crec que el més important és la teva actitud positiva. Fer de mestre, com en moltes altres coses a la vida, és una qüestió vocacional. Però què ha de tenir una bona mestra? Jo penso que agafar-s'ho amb moltes ganes i tenir ganes de fer de mestre i paciència en alguns moments i estar engrescada, sobretot això.